El passat dissabte, dia 9 de març, es va celebrar la primera edició de la Copa Masclet. Un esdeveniment organitzat per Loren Muñoz, Batalla Band, a Quart de Poblet, per a reivindicar l'ús de la nostra llengua a través de l'esport. El futbol! I allí vam estar, l'equipasso de 3-10, a quarts de final, i pac a casa. Però lo important és participar. Lo important és guanyar, che. Encà que no ho parega, jo he jugat a futbol 15 anys. Lo típic, l'equipo del poble, la quadrilla. Això també són tradicions del poble. També he de dir que per molt que passen els anys i tot lo pacifista i tranquil que sóc, entre a un camp de futbol i m'encengui en cabrege, però... Això no ho feu, eh? Això no val per res. De metja curta, això sí que és algo que no m'agrada el futbol. Es piques i això és intern. Si has jugat a futbol, saps de lo que parlo. També he de dir que mos pensem que encara tinguem 18 anys i ja no estem per res. Duc 4 dies coixo. Jo ja estic impacient esperant la pròxima edició de la Copa Masclet. Jo vull que siga allà, que se de ballada, sempre al meu cor.